Potser la gent es pensa que el material que hi ha a la xarxa és útil i adequat per tothom, però això no és veritat. Puguin aprendre català d'una manera diferent i a sobre amb un material a l'abast de tothom i adequat al seu nivell, això és fantàstic. Els àudios que nosaltres teníem, el material audiovisual que teníem del llibre, bàsicament, no ens acabava de convèncer. Per tant, vam dir, l'elaborem nosaltres, el creem nosaltres, els alumnes faran realment uns guions adequats al nivell, perquè l'estan fent ells mateixos, i la idea posteriorment era, gravarem aquests alumnes, i per això el que vam fer va ser crear un grup de teatre, un taller de teatre, on tothom qui va voler va poder participar, es va inscriure i allà el que es va fer va ser practicar aquests guions i gravar-los. Aquest projecte ja ha arribat al final, ara ja s'han editat, ja estan tots gravats i ja els tenim. Amb aquests guions el que fem són activitats, activitats com les que farem avui. Aquesta activitat surt d'una necessitat que em vaig trobar perquè jo faig molts cursos bàsics i aleshores em vaig trobar amb el problema que sempre fèiem els àudios que hi havia al llibre de text. I a mi em donava la sensació que els alumnes es quedaven una mica curts o que les situacions que hi ha als llibres no són situacions reals. El que vaig decidir va ser organitzar una activitat i innovar una mica, i el que vaig decidir va ser fer aquests àudios, de crear nosaltres mateixos els guions. En un principi vaig pensar fer jo mateixa aquests guions, però després vaig arribar a la conclusió que seria molt més interessant que fossin els mateixos alumnes que ho fessin, per un motiu molt primordial, i és que si ho feien ells, segur que era adequat al seu nivell. Hi va haver un grup d'alumnes de cursos superiors que havien demanat organitzar un grup de teatre per poder parlar en català, per poder expressar-se, i llavors vam dir, ja ho tenim això. Al taller vam poder, per una banda, no només els utilitzàvem, entre cometes, per fer el tema dels guions, sinó que també per ells era molt interessant el tema de la dicció, la pronunciació en català, parlar en català, expressar-se. Quan vam fer el taller de teatre, es va obrir el taller de teatre a tot l'alumnat del centre i va ser molt interessant perquè no només s'hi va apuntar gent d'un curs, sinó que hi havia gent de diferents nivells. En realitat hi havia gent de nivell bàsic, de nivell elemental, d'intermedi i de suficiència. Per tant, estaven representats els quatre nivells. Em vaig apuntar perquè m'ha semblat una molt bona iniciativa i a més per col·laborar amb el Consorci, deixant un material per altres alumnes, i m'ha semblat interessant. Va ser una experiència que em va donar peu a conèixer altres companys de diferents nacionalitats, diferents nivells de català, i tot això, doncs, bueno, veu realment com de la manera que estàs envoltada, amb quina gent estàs envoltada, no? I sí, va ser una experiència molt, sobretot molt divertida. Aquests vídeos no només serveixen per estudiar català i no és un material d'aula, sinó que realment són situacions on els alumnes parlen en català, perden la por a fer-ho i es troben en situacions reals que quan surtin al carrer ho hauran de fer. Hauran d'entrar a la fruiteria, hauran d'anar a comprar el pa, hauran de preguntar a quina hora és. Doncs és per això que aquests vídeos són diferents, que aquesta activitat és una activitat diferent i no gens convencional. Penso que al veure un vídeo amb un diàleg senzill és més efectiu per aprendre que llegir un diàleg en un llibre o escoltar una gravació. Jo crec que és millor, que es memoritza millor. Hay un dicho que diu que
vale más una imagen que mil palabras. Entonces, si miras los entendidos, en la televisión, los nens petits, antes de di para y mara, di el nombre de todos los dibujos animados que salen en la televisión, que es así, aprenden mes, digamos, sea de la 33, sea de la que sea, pero saben más de la bola del drac que del padre. Jo crec que aquests vídeos, la gràcia que tenen és que poden servir perquè són... A veure, aquests vídeos eren situacions quotidianes. Llavors, això pot facilitar moltíssim la relació dels alumnes, que no sigui que no parlin català, no? Vull dir que és com anar a comprar al mercat, anar a demanar informació. M'han anat molt bé perquè penso que és molt important escoltar moltes vegades el mateix vídeo per aprendre a parlar bé en català. I una vegada solament no és bastant, per això hi ha d'escoltar moltes vegades i és molt fàcil per aprendre la pronunciació en català. I millor seria pues, eso, que lo hubiéramos tenido más clases de estas. El tema dels guions m'ha semblat una bona tasca, sobretot perquè no ha estat una tasca que s'ha quedat només a l'aula, sinó que l'hem portat més enllà de l'aula, amb el taller de teatre i amb la gravació dels vídeos. Per tant, és un dels objectius que tenim sempre quan fem tasques, que sovint ens queixem que les tasques són irreals, no? Com poder-les fer més reals i que transcendeixin l'aula, i aleshores en aquest cas crec que ho hem aconseguit. Ens hauríem d'acostar a la realitat dels aprenents. I la realitat és això, la realitat és anar a comprar fruita, parlar amb els amics, conèixer una persona nova, una presentació... Per tant, sí, crec que quan més s'aprèn és quan trobes significat a allò que estàs fent. Però també estan molt bé les propostes que van sortint des de molts centres que s'estan veient, doncs des de tallers de teatre, l'altre dia em sembla que hi havia un centre que parlaven d'una coral... Totes aquestes propostes em semblen interessants perquè també entenc que l'aprenentatge d'una llengua o la pràctica d'una llengua ha de ser des d'un punt de vista lúdic. No has de patir estudiant. A mi m'hauria encantat poder fer un taller de teatre en anglès. Potser m'hauria anat millor, segur que m'hauria anat millor, que no les classes magistrals de gramàtica avorrides, que per cert no recordo res. Poder implicar els alumnes des del primer any fins l'últim i que tots junts facin una activitat comuna que tingui com a finalitat a sobre ajudar els nous alumnes que vindran, això és la repera. Per tant, doncs, nosaltres estem molt contents, som conscients que hem de millorar coses, però ens quedem sobretot amb aquestes coses bones.